Veïns i veïnes de Castelló, companys de corporació, presidenta, premsa. El grup Compromís ens hauria agradat moltíssim que el Partit Popular hagués sigut el que hagués presentat aquest plenari extraordinari. Més que res perquè va ser el seu portaveu adjunt, el senyor Juanjo Pérez Macián, en què en el plenari de gener va dir que sin ningún problema, cuando quieran, y només li va faltar dir, y si acaso me lo dices en la calle. Però, claro, una cosa és dir i l'altra cosa és fer. I suposa que el Partit Popular, que tant de temps ha estat convivint, quan no protegint a la corrupció, ficar-se davant d'un paper en blanc i haver d'escriure què és el que pensa o com s'hauria d'actuar, es feu un vertigen terrible i per això es va entrar el bloqueo de l'escriptor. I per tant, hem hagut de ser els més grups els que portaren aquest plenari. Una llàstima. Estem així i és important saber-ho per les declaracions del senyor Ricardo Costa, que va fer just abans del plenari del mes de gener. Unes declaracions molt greus, en les quals de forma clara dia que el Partit Popular s'havia pagat en negre amb diners de la corrupció les campanyes electorals en la ciutat de Castelló per accedir a l'Ajuntament, per accedir a la Generalitat, per accedir a la Diputació. A més diners, segons Costa, robats a tots els ciutadans. I això hauria d'haver generat, com a mínim, una reacció dins del món polític, o com a mínim dins del PP. M'hauria agradat moltíssim veure la senyora Bonich i la senyora Carrasco córrer per explicar cèntim a cèntim en què s'havien gastat els diners en aquesta campanya i poder desmentir al senyor Costa, però en canvi van guardar un silenci que esgarrifa i un silenci còmplice. Només va haver valor per part d'un empresari que va explicar el seu modus operandi que ja estàvem arrastrant i veient en este juí del Gürtel, esta peça, i en la qual explicava que la seva corrupció arribava fins al 30%. Autèntiques pizzes i atracos a mano armada. Per a que ens fem a la idea, el que diu Costa no deixa de ser un poc el que corroborà el que ja estàvem confessant empresaris i la trama Gürtel, el senyor Pablo Crespo, que recordem que era secretari d'organització del Partit Popular en Galícia, el van fitxar perquè se veu que d'estos temes ja sabia moltíssim, va explicar el modus operandi, era un modus operandi molt senzill. Un mandamàs del Partit Popular de la Generalitat cridava una empresa i li diia si vols cobrar el que l'administració te deu, si vols cobrar pel treball que has fet, has de pagar. I això, senyora Carrasco, en el diccionari té una paraula que ho definís. Quina paraula és extorsionar. Sap quina paraula li parla? Extorsionar, senyora Carrasco. I després que el senyor Pablo Crespo ho explicaré, va passar el que va dir el senyor Enric Nomdedeu, el bo d'Enric Nomdedeu, l'anterior vicealcalde, el portaveu de Compromís, ho va explicar en una roda de premsa, ho va explicar molt bé. El Partit Popular ha portat a les empreses de Castelló a la banqueta dels acusats. Això és el que han fet vostès per l'economia de Castelló, portar a les empreses a la banqueta dels acusats. I Nomdedeu tenia raó, ho van veure el mes passat. Un per un van anar passant els empresaris més importants de Castelló a la banqueta dels acusats, reconeixent delictes, confessant delictes, gràcies a vostès. I se'ls va preguntar, van pagar vostès diners negres al Partit Popular? I ells van dir, sí, ho van fer. I de nou el silenci. Només silenci. Ningú responsable. A partir d'ahir hi ha moltes preguntes. Jo crec que el senyor Xavi del Senyor ja ha fet algunes. Totes les empreses que estan són les que són. Les empreses pagaven perquè tenien contractes o tenien els contractes perquè pagaven. S'han preguntat quantes pimes, quants autònoms. Esta setmana feien un acte amb autònoms. Estaven la senyora Carrasco i la senyora Prades allí fent-se una foto. Saben quants empresaris honrats no han pogut treballar en l'administració perquè no cedien al seu xantatge i a la seva extorsió? Realment se preocupen per ells? Es tenen igual. Es tenen igual. Aquesta és la realitat. I després va arribar el senyor Costa. I jo crec que així cal fer un parèntesis. I cal saber qui és el senyor Costa, perquè el senyor Costa no és un mindundi. El senyor Costa, a banda de ser l'hermaníssimo d'un ministre de José María Aznar, a banda de pertànyer a una nissaga fortament arrelada a la dreta castellonenca i en especial al Partit Popular, a banda d'haver sigut president de noves generacions de tota la província de Castelló, el senyor Costa va ser diputat en les Corts Valencianes per Castelló. De l'any 95 a l'any 2015, 20 anys, senyora Carrasco, mitja vida seua i meua, 20 anys sent diputat de les Corts Valencianes representant a Castelló. I no només era un diputat més, és que era el portaveu de tots vostès. I per acabar, era el secretari general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Per ell només n'hi havia, estava per damunt, Francisco Camps. Era el mandamàs. I què va fer el senyor Costa? El que dia que la festa no s'acaba nunca i el que dia que haurien de demanar perdó per les acusacions que li feien, una frase que ell dia i que vostès han repetit en comptades ocasions.
perquè se les han sentit dir en tertúlies «Tendréis que pedir perdón por las falsas acusaciones». Pues el senyor Costa ha confessat, igual que Pablo, igual que les empreses, i no s'equivoquen, han confessat perquè les proves són tan aclaparadores que no poden fer una altra cosa. I el senyor Costa ho ha explicat, 350.000 euros d'una empresa, 100.000 d'una altra, 15.000 d'una altra, tot és a la curtel. I per a pagar què? Pues bueno, n'hi havia de tot, n'hi havia bolsos, n'hi havia rellotges, n'hi havia regals, vivien la vida, caviar del bo, i se pagaven les campanyes electorals. Venien dopats a les campanyes electorals. Això ho diu el senyor Costa i ho confessen totes de més. I no estem parlant d'una campanya electoral de Múrcia ni de la Coruña, estem parlant d'una campanya electoral de Castellón. De Castellón, se lo digo con N para que sepa dónde, de Castellón. I a partir d'ahí la pregunta és, vostè què farà, senyora Carrasco? Què farà davant de totes aquestes declaracions? Què farà si, com el senyor ha dit, el jutge diu que evidentment ha sigut aixina? Quina és la seva mesura? Jo s'ho plantejo perquè haurà de contestar. I la pregunta és, quan i com tornaran els diners que ens van robar per a pagar les seues campanyes si és aixina? La pregunta és, quan i com expulsaran del partit a tota aquesta gent que va conviure amb la corrupció? Perquè, senyora Carrasco, fa dos dies, és que, claro, cada dia és una notícia nova. Fa dos dies el senyor del Bigotes, bueno, el senyor Álvaro Pérez, el Bigotes, en el Congrés de Diputats ho explicava. És que, mire, la bancada del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i són els mateixos. És que són els mateixos. És que anar en aquesta candidatura té quatre que són diputats, té tres, sentats, bueno, dos ara, però són tres, sentats al seu costat, té un de senador. Gent que estan declarant tots i confessant que se van financiar amb diners que es van robar a tots. I ara vostè ha de decidir si trenquen la corrupció o si continua protegint-la perquè s'ho recorde. Quan el senyor Rondedeu va explicar el seu modus operandi, va explicar com extorsionaven, sap el que va fer vostè? I el senyor Rondedeu ni s'imaginava fins on arribar a aquest modus operandi. Ni s'imaginava, estava a anys luz. El que vostè va fer és querellar-se contra els que denunciaven les seues pràctiques. Protegir els que actuaven de mala fe, protegir els corruptes, que és el que han fet sempre, tirant balons fora, guardant silenci, dient que aquí no passa nada, o querellant-se directament. I avui vostè té l'oportunitat, pues té l'oportunitat d'enmendar-se, té l'oportunitat de respondre a la ciutadania. Vostè és molt de dir el que li interessa a la gent, el que li importa a la gent de Castelló. Mire, la tercera preocupació de la gent és la corrupció. I vostès han sigut incapaços, incapaços d'escriure un mísero folio sobre aquest tema. Incapaços, perquè no poden dir res. Jo li proposo que puja avui així i es digui quan i com, en el cas que se demostre, tornaran els diners que ens han robat i quan i com expulsarà a tota la gent que va conviure amb aquesta corrupció. Però algo me diu que això no passarà, perquè ha guardat silenci, s'ha creiat contra nosaltres i vostè preferís muntar falses polèmiques totalment innecessàries.